Tret de sortida al mes de biblioteques amb denominació d'origen a Tremp, aquest dimecres s'ha iniciat el programa d'actes amb una presentació de les diferents activitats, les novetats i la botella etiquetada per aquesta 11a edició, un vi negre del celler Miquel Roca. En aquest cas és un vi negre criança, fet amb les varietats Merlot Syrah i un toc de brocada, que brocada és una varietat que aquest és el nom pallarès, però realment seria el trepat, no? I que ha estat 9 mesos en fusta de roure francès. I és un dels vins que tenim, això, negre criança, i que representa molt, no? la zona on estem. Participen a les diferents activitats programades els cellers de les comarques del Pallars Jussà i Sobirà i enguany, com a novetat, es compta amb un concurs d'aparadors del comerç local amb el vi i la literatura com a temàtica. Aquest any, doncs, com a novetat, tindrem un concurs d'aparadors que s'ha volgut maridar el vi amb la literatura i també fer partícips del comerç local. Seria el més novedós d'aquesta edició. A banda, però, es mantenen activitats ja habituals al programa, com el Club de Lectura, que compta amb una gran participació. Aquest any el llibre que hem escollit, o que van escollir, és el Festiva de Bavet. És un llibre que es llegeix fàcil, és encantador per la temàtica, i a veure, directament del vi s'hi fan menció d'un vi francès que devia valer moltíssim, perquè la que havia heretat una fortuna se la gasta tot preparant un dinar. Vull dir que un dels ingredients és el vi. L'activitat central d'aquesta edició serà la xerrada Vinèfils, el vi a la gran pantalla, i també es farà una sortida enoliterària a la Vall de Barcedana. Tot un conjunt d'activitats per promoure els cellers, la literatura i el territori. Ajuntar literatura amb vi, aquests maridatges, doncs la veritat és que dona molt valor a lo que és la lectura, la literatura i la biblioteca i també als vins pallaresos, que al final també és la nostra feina. La iniciativa de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya compta a Tremp amb la participació del programa Al teu gust aliments del Pallars, del projecte comercial Fem Pallars i del Geoparc Orígens.